Hem vingut a connectar l'administració local amb l'administració europea. El problema de Flix, que està rebent fons europeus per netejar els llots, els fangs del riu, però que té associat i enganxat, i que només cal anar a veure-ho per adonar-se'n que el terra i l'aigua i els fangs és tot un conjunt, doncs hem vingut a traslladar de la mà de l'alcalde, de la mà del territori, doncs que el projecte que s'ha fet i que tots els científics diuen que s'està fent bé de neteja dels fangs, no acaba amb els fangs, sinó que acabarà el dia que l'aigua, que també té contaminants, doncs no els tingui, i sobretot que el sòl, que està molt contaminat a data d'avui, amb la marxa d'Ercros també aconseguim que quedi net. Darrere dels llots hi ha tot un conjunt de problemàtica també ambiental i de gestió dels residus de la factoria durant més de 120 anys, doncs que caldrà resoldre. No haurà servit de res haver fet bé un projecte de FEDER. La Comissió Europea hi ha posat més de 115 milions d'euros i que tot plegat han sigut una mica més de 200 milions d'euros. No haurà servit de res si ens limitem només a netejar els fangs i no tenim en compte que hi ha doncs, el sòl i l'aigua que també estan contaminats. La veritat és que ens hem trobat un director general obert de mires, amb ganes d'escoltar els plantejaments i amb una mà estesa i una mà oberta a tenir col·laboració a tots els nivells. Agraït molt també el contacte amb l'administració local, i ara el que cal, com tota la vida, és seguir treballant i seguir estirant el fil d'aquesta col·laboració per posar els 4 nivells administratius a treballar alhora, que jo crec que és la garantia de que al final puguem dir que a Flix s'ha acabat una etapa i en comença una altra, encarant el futur de la millor manera possible. Avui hem posat una peça important per posar en contacte els 2 nivells que faltava posar en contacte, que era el nivell local amb el nivell europeu, de manera directa. I són, evidentment, de manera indirecta a través de la Generalitat de Catalunya, a través del Govern de l'Estat, però és bo que els 4 nivells es posin d'acord i a partir d'aquí poder desenvolupar el projecte integral que és necessari.